la sanitat i de quina manera aquesta fal·làcia que ens han fet creure que d'alguna manera la privatització de la sanitat és més eficaç i més de millor qualitat que no quan això està en mans públiques, doncs voldria començar donant un parell de dades en referència amb això i després posar uns quants exemples de què passa avui en dia a nivell mundial, precisament perquè no tenim ben distingit el que és negoci del que és el dret a la salut. Primer, en relació amb el tema de la privatització, com si això se sent bé, com si això de la privatització encara tinguéssim un interrogant sobre si realment és o no més eficient des del punt de vista econòmic i més eficaç des del punt de vista dels resultats terapèutics. Les dades són les últimes que l'OMS ens proporciona, són de l'any 2000, i ens podríem preguntar com és que l'OMS, a partir de l'any 2000, ha deixat de fer una cosa que fins aleshores feia, que es diu el rànquing dels sistemes de salut de tot el món, de tots els països que formen part de l'OMS, aquests 193 o 198, depèn de l'any. Aquests països, l'OMS fins a l'any 2000, feia un rànquing per saber quins eren els països amb un millor sistema sanitari. I això s'avalua amb uns paràmetres de salut pública bàsics com són l'esperança de vida, però amb això no n'hi ha prou perquè un podria dir sí, en aquell país viuen 100 anys, però els últims 50 anys els passen tots al llit. O sigui que l'esperança de vida sola no és suficient, hi ha un índex que es diu l'esperança de vida sana, que vol dir l'esperança de vida on la persona pugui ser amb una vida que sigui màximament autònoma. A més, hi ha l'índex de mortalitat infantil i, a més, hi ha els índexs que tenen a veure amb l'impacte de distribució d'aquesta salut en la població, perquè tu podries tenir en un país uns índexs molt elevats, però que la meitat de la població tingués uns índexs molt negatius i l'altra meitat estés per sobre de la mitjana. Per tant, no es tracta de fer una mitjana, sinó d'avaluar seriosament en un país quin és el grau d'assistència sanitària, quina és la qualitat de l'assistència sanitària general per tota la població. Com dic, fins l'any 2000 l'OMS feia aquesta feina i feia aquest rànquing. Per què l'ha deixat de fer a partir de l'any 2000? Això, a la mateixa pàgina web de l'OMS, diu que és perquè la complexitat tècnica és massa complex. Però, evidentment, si ho havien pogut fer fins a l'any 2000, no té sentit pensar que en el 2001 la complexitat s'hagi complicat. I, en canvi, sí que sabem que a partir de l'any 2000, no és just a l'any 2000, però paulatinament a finals del segle XX i sobretot en el segle XXI, l'Organització Mundial de la Salut, que és la institució que vetlla per la salut a nivell mundial, ha anat passant cada vegada més a mans privades. I això què vol dir? Finançament privat per un organisme eminentment públic com és l'OMS. A l'any 1947 es va fundar aquesta Organització Mundial de la Salut i s'havia de finançar a base de la contribució dels països que en formen part. Així va ser fins, com us dic, a finals del segle XX, on aquests països cada vegada tenien més dificultats per realitzar la contribució necessària pel funcionament de l'OMS i va començar a entrar en l'Organització Mundial de la Salut capital privat, de fundacions que, evidentment, donaven aquest capital de forma altruista. La principal fundació que en aquest moment financia l'OMS és la fundació de Bill i Melinda Gates. I avui en dia l'Organització Mundial de la Salut està finançada en més del 50% per capital privat. Finançada en més del 50% vol dir que la capacitat de prendre decisions està, de fet, en mans privades. I això no només és una cosa teòrica, perquè ja s'han donat casos a l'Àfrica, amb el cas d'una determinada vacuna per la meningitis, on els metges que estaven atenent a primera línia en els poblats a les persones van decidir que aquella vacuna s'havia de retirar perquè veien els seus mals efectes. Els promotors d'aquesta vacuna era aquesta fundació que, com us dic, té el més del 50%, no ella sola, però sí el capital privat de l'OMS, i aquesta campanya de vacunació es va tirar endavant per voluntat d'aquest capital privat que financia i en contra del criteri dels metges que estaven atenent a la població. Per tant, això no és, com deia, una cosa teòrica, sinó que té conseqüències pràctiques. Doncs bé, sigui perquè aquest capital privat que ara financia en la seva major part l'OMS no li interessa que es coneguin aquestes dades, que jo ara diré les de l'any 2000, que són les últimes, o sigui per una altra raó,
El cas és que l'any 2000, que és el darrer que tenim aquest rànquing mundial de sistemes sanitaris, el resultat ens dona que un país d'aquests 193 països, a l'any 2000, l'estat espanyol, que encara tenia un sistema eminentment públic de salut, ocupava en aquest rànquing la posició número 7. És a dir, el nostre sistema sanitari era el 7è a nivell mundial en qualitat, amb un sistema eminentment, com dic, públic. Ja sabem tots que hi havia queixes i llistes d'espera o altres problemes, però ara, ja a l'any 2012, aquest problema, que ens semblés un problema haver-se d'esperar 2 mesos per operar una pròtesi de genoll, gairebé que ens fa riure avui, perquè en aquests 10-12 últims anys la cosa ha empitjorat tant que sabem i ens consta que hi ha poblacions on s'han tancat ambulatoris i s'han tancat plantes d'hospital i això directament afectarà la vida de les persones que no podran ser ateses en cas, per exemple, d'un infart de miocardi a temps. Per tant, estem en una situació tan diferent que ens fa riure pensar que ens semblés un escàndol, que no dic que no ho fos i que sempre hem d'anar millor, però aquest era el rànquing del nostre sistema sanitari, el de l'estat espanyol, a l'any 2000, el número 7. És important conèixer quina posició ocupaven l'any 2000 2 altres sistemes sanitaris, un dels quals és el dels Estats Units, que és eminentment privat. Però abans de dir el dels Estats Units, diré quin rànquing ocupava el sistema alemany, que és un sistema, era en l'any 2000, mixta entre privat i públic. L'estat espanyol, eminentment públic, número 7, Alemanya, a l'any 2000, el número 25 d'aquest rànquing. I Estats Units, amb el sistema privat, com sabeu, allà no hi ha cobertura universal i encara no hi és a dia d'avui, hi ha més de 40 milions de població en un país de més de 250 milions sense cap tipus de cobertura sanitària. A l'any 2000, aquest país amb sanitat privada ocupava el lloc número 37 del rànquing. L'estat espanyol, el 7. I, repeteixo, com s'avalua això? És amb esperança de vida sana, mortalitat infantil. És a dir, que no estem parlant de paràmetres, diríem, esotèrics, sinó de coses que mesuren directament el benestar de la població. Això no vol dir, perquè potser alguns de vostès pensen doncs i com és que la gent se'n va operar encara avui a Estats Units i se'n va buscar tractament a Estats Units? Perquè aquest és el problema. Unes institucions d'elit que per uns pocs ofereixen unes prestacions sanitàries de la màxima qualitat. Per uns pocs, i molts d'aquests pocs són precisament els de l'elit econòmica i social dels països del món que viatgen als Estats Units per fer-se aquests tractaments, des dels de l'Aràbia Saudita fins als de l'estat espanyol que puguin o dels altres països. Però per la seva població, que era el que mesurava el rànquing de l'OMS, les dades són les que us estic donant. 7 Espanya, número 7, 25 Alemanya, 37 la posició dels Estats Units a l'any 2000. Pel que fa al cost, el que costa per càpita la sanitat en aquell país, Estats Units, privat, o en el nostre, fins ara, un sistema públic, la diferència és que als Estats Units és 3 vegades més cara. Les dades del 2004 són aproximadament 2.500, i això es mesura amb una cosa que es diu dòlars internacionals, per l'estat espanyol, més de 7.000 dòlars per persona i any la despesa sanitària dels Estats Units. Per tant, no hi ha cap dubte i no calen més estudis ni ha de ser tema de debat, sinó que ha de ser quelcom que tots hem de conèixer com una dada